El projecte Prosum és una iniciativa del col·lectiu Bike-Sharing amb l'objectiu d'impulsar l'autoconsum compartit entre les comunitats de veïns mitjançant una instal·lació de panells fotovoltaics als terrats dels edificis i sota la modalitat d'excedents acollits a compensació. El projecte Prosum pretén que les comunitats de veïns esdevinguin comunitats d'energia local. El CEL que proposa el projecte Prosum començarà a descarbonitzar la comunitat, obrir-la a altres veïns i a obtenir una millor eficiència i control del consum de la llum en base a tecnologia neta. Posem un exemple. Tenim una comunitat que decideix constituir-se en un CEL. Qualsevol veí o veïna propera també pot formar part d'aquest CEL, sempre que estigui a menys de 500 metres de la instal·lació. La comunitat de veïns serà la propietària de la instal·lació i alhora productora consumidora d'energia. La resta de membres del CEL també seran productors consumidors i tindran la instal·lació generadora associada al seu comptador. I com funciona la compensació? Doncs si un membre del CEL consumeix energia mentre la instal·lació funciona, no la pagarà. Si aquest membre no consumeix energia en el moment de generació, l'excedent s'injecta a la xarxa i la comercialitzadora li pagarà un preu establert. Finalment, si el membre del CEL consumeix energia durant les hores del dia en què la instal·lació no funciona, pagarà el preu com a la resta de consumidors. Un avantatge significatiu del projecte Prosum és la modificació o ampliació dels membres del CEL. La quota de participació que s'atorga a cada membre es podrà cedir o vendre, total o parcialment, a qualsevol ciutadà, sempre que aquest es trobi a menys de 500 metres de la instal·lació. Prosum crearà una web on els membres del CEL podran veure l'energia que genera la instal·lació a l'instant. I a més, cada CEL tindrà un geolocalitzador que facilitarà que qualsevol persona pugui saber on hi ha una instal·lació i unir-s'hi. És per això que des del projecte Prosum veiem, més que mai, la necessitat d'avançar tecnològicament i amb l'ajuda del germinador social fer un impuls i posar en funcionament una versió de la web on la interacció i la potència de les xarxes socials substitueixi, en la mesura que sigui possible, les reunions físiques del CEL i on tothom pugui comprar i vendre participacions de les instal·lacions de forma telemàtica. En definitiva, des del col·lectiu Bike-Sharing estem completament segurs que aquest és un projecte innovador i que permet, amb les eines que avui en dia ens dona la normativa, consolidar una primera comunitat d'energia local. Amb el projecte Prosum, el CEL tindrà uns bons fonaments i esdevindrà una estructura resilient als canvis que ens afectaran els propers anys. Gràcies, salut i molta energia.